Quelcom tan modest com uns bocins de ceràmica poden fer trontollar l'actual teoria de formació del sistema solar. Aquests fragments han estat trobats a l'interior de meteorits que es van formar en els primers 100.000 anys del nostre sistema i ens poden dir com van ser aquests temps, ja que amb prou feines han sofert canvis des de llavors. No passa el mateix amb les roques del nostre planeta, perquè fenòmens com els moviments de les plaques tectòniques, els terratrèmols, etc., les fan evolucionar lenta però inexorablement. Després d'estudiar els trossos, els astrònoms han deduït que per a poder formar-se, el sistema solar degué viure períodes de desenes de milers d'anys amb temperatures superiors als 1.300 graus centígrads. La teoria més estesa actualment, no obstant això, no contempla aquest escenari i es basa en un descens continu de temperatures que no és gens compatible amb les condicions necessàries per a formar aquesta ceràmica. Aquest descobriment, per tant, dona arguments a aquells que durant un temps porten plantejant la necessitat d'una nova explicació de com es va formar la nostra llar entre les estrelles.